Quan tornes al lloc de partida, és com si tot el que has viscut entremig hagués estat un somni i no en quedés altra prova que 4 imatges borroses. I les imatges no les pots agafar, no les pots ensenyar, no pots dir a ningú: mira, això que tinc al cap és tot el que he viscut. Te les quedes i si cal te les veus. Això mateix, te n'emborratxes. El cas és que en aquella taverna rònega hi havia 10 homes de cara, coll i mans grises. 5 miraven tristos la finestra sense estrelles i els altres es movien com tabalots, o més ben dit, com persones a qui els han tallat la corda abans que se suïcidin. A un coix, en fer el gest de brindar, li va caure la cervesa i content va recollir els trossos de vidre. Els va deixar a la barra i es va llepar el tall i li vaig veure l'acabat dels dits com de morter. I anava pel tercer i tot i l'escàndol em vaig començar a sentir tranquil·la perquè jo, encara que no els adreci la paraula, m'hi sento bé amb els estranys. I es va obrir la porta, que fa nyec quan algú l'obre, i la campaneta va sonar clinc, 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 com un avís. Però només ho vaig sentir jo. Ho sé perquè només em vaig girar jo. I a contrallum vaig veure els teus cabells esvalotats, com d'un boig que acabava de remenar les escombraries o de voltar mig món. I l'abric fins als peus i un rastre d'ulls de mina entre el serrell. Primer vaig veure el teu contorn, després vaig imaginar el teu interior. I et vaig mirar com qui mira no un miracle, però sí un tros de llum que es cola per l'escletxa d'un gel tancat, perquè tot se'm feia negre, tot menys tu, diamant de carbó. I et vas apropar a la barra i amb la veu tapada per la música vas dir el que volies. I el cambrer, de sota el taulell, va agafar un got i amb les mans brutes hi va posar un glaçó i un raig de licor. No et vas treure la mà esquerra de la butxaca. Què hi guardaves tan important? Només miraves el que et bevies. Què hi veies en aquell glaçó? No ballaves? Passaves d'aquella colla de ximples. Oi que com jo ho penses, que tothom és ximple? Oi que aquest món tampoc està fet per tu? Oi que te n'inventes d'altres? Eres de debò. D'on coi havia sortit? D'aquest poble de sonats. Estaves perdut. Qui havies perdut? I mirava el puny i hi havia un botó cosit en creu. I mirava l'arc del teu coll i pensava: aquí hi haurà la meva boca. Però m'intimidaves. Era incapaç de dir-te res més del que et deia pensant des del tamboret del costat. Tothom fumava i tu vivies entre el fum i cada vegada que et mirava et veia diferent. I com més eres un altre, més et volia i més pensava veure qui seràs després. I m'esforçava per aguantar la mirada que no em tornaves. Sabies que existia algú al teu costat? Em notaves? I, ruca, em vaig mirar les mans per comprovar que no era invisible. Però què tenies que m'atreies? Quina força em feia venir cap a tu? Per l'embolic de nusos de les sabates, però sobretot per com et tancaves dins l'abric, vaig tenir clar que eres un rodamón. Que dormies en estacions, voreres i bancs, i això, encara que els altres els pugui fer llàstima, t'importava ben poc. Que el que t'espantava era tenir un lloc on quedar-te, un algú amb qui dir per sempre. Que eres altament sensible a qualsevol indici de cadena, i que si et preguntaven d'on eres, responies el nom d'un poble, però pensaves: d'allà on encara no he arribat. Era evident, doncs, que estaves aquí de pas. Que en un moment de debilitat, acomplexat per no fer el que fa tothom, t'havies plantat en una casa i havies regalat un anell a una dona que no estimaves, però que havies provocat una desgràcia, com ara un incendi, perquè et canviessin l'estima per odi i poguessis tornar a la condició de fugitiu. Perquè preferies ser un foraster en una altra terra
que no pas sentir-te estranger a la teva. Si te'n vas, per sempre més seràs un covard. Et van cridar de lluny, i tu sense dir-ho vas contestar: ho seria si em quedés. Si em feia d'anys que voltaves callat pel món. Fins i tot t'hi havies acostumat. Que la gent al teu pas fes tostoms de clau. Vigileu! És un lladre! I com més brutanaves, més pedres et llançaven. Però un cop una dona et va obrir pas entre els que et calumniaven i et va dir: vine, que he fet sopar i tinc una habitació on no dorm ningú. I quan a taula li vas agrair, et va contestar: ho he fet perquè sé que tu també ho faries. I és així com va saber que hi ha una llengua per sobre de qualsevol llengua, la dels ulls. Que la vestimenta enganya, però les cares no. Són el mapa on hi pots llegir tot. Te'n vas enamorar. Potser de la veu, potser del gest, potser de l'excepció. I mentre al teu costat et creixia la força de l'amor, també et creixia la de la mort. Ves com li havies d'explicar que necessitaves marxar. Que no era perquè no estiguessis bé, sinó perquè quan estàs massa temps amb algú, notes com et creixen els barrots i el sostre d'una gàbia. Per no dir-ho, no vas dir res. Et vas escapar en aquella hora de la matinada en què encara és de nit. La vas deixar dormint i els llops van udolar per tapar el grinyol del pany. I sota la porta, no pas perquè et perdonés, tot i que potser sí, li vas deixar una moneda d'or. Era del sac que havies trobat feia anys sota uns salts on ningú s'hi apropava, perquè deien que estava maleït pels llops. Te'n vas omplir les dues butxaques i la resta les vas abocar a un riu i li vas dir: reparteix-les a qui les necessiti. I des que vas tancar la porta de la dona que estimes, a cada poble que abandones en el teu cap hi cales foc, perquè la nostàlgia és una trampa, i això ho sap qualsevol rodamont.